Mirarem allò abans d'avançar, de mirar a tancar serrells d'una polèmica que ahir també va sorgir com una flamarada i que té preocupada moltíssima gent, que és la del teletreball i la pandèmia. Vull que es fixin en aquesta cita literal. Les empreses resten en l'obligació de limitar la mobilitat de les persones treballadores adoptant sistemes de treball a distància i teletreball, així com reunions telemàtiques d'acord amb les mesures decretades per l'autoritat sanitària. Aquesta frase forma part dels acords firmats aquest dilluns per la Generalitat, les patronals i els sindicats. Ens acompanyen aquí al plató la Núria Gilgado, secretària de Política Sindical a UGT. Bon dia i ben tornada al programa. I també des de fora el Javier Ibarz, director de Relacions Laborals de Foment del Treball. Bon dia també i gràcies per posar-s'hi aquest matí. Deia que és una polèmica que ahir es va engegar i es va tancar, però ens semblava que valia la pena parlar sobretot amb patronal i sindicats, amb alguns dels seus representants, per aclarir-ho. Senyor Ibarz, deixem començar amb vostès. Les patronals van dir que no se'ls pot obligar a adoptar el treball a distància, però vostès van signar la declaració que acabem de llegir. En aquell moment, és a dir, tenien clar el que estaven signant? No, no, evidentment. Nosaltres el que vam signar amb el Consell de Relacions Laborals és que és una declaració a l'objecte de promoure el treball a distància i el teletreball per a aquelles empreses on sigui possible realitzar-ho i on recollim una sèrie de pautes que crec que és el més important, el més rellevant, d'aquelles empreses que no puguin fer teletreball. Per tant, jo crec que el tema està bastant clar. És a dir, no hi ha una obligatorietat jurídica per a les empreses que facin teletreball. Sí que tothom tenim el mateix interès en promoure i prioritzar el teletreball sempre que sigui possible, en aquells àmbits que sigui possible, però en cap cas el que no es pot dir és que això és una obligatorietat jurídica i que fins i tot, com s'ha arribat a dir, que això comporti una sèrie de sancions per les empreses. Per tant, jo crec que estem parlant de temes diferents. Jo crec que sindicats i nosaltres estem absolutament d'acord en que tots estem en la mateixa línia i fins i tot el govern en la mateixa línia de promoure el teletreball, però d'aquí a dir que això és una obligatorietat jurídica i fins i tot on poden haver-hi sancions, aquí és on tenim el desacord. Clar, però aleshores utilitzar la paraula obligació en aquest redactat és el que ha portat a la confusió, més enllà que el conseller al matí en l'entrevista que li feien, no, a RAC1 insistís en l'obligació i posés sobre la taula, a més, el tema de les sancions? Segurament no ens hem expressat molt bé amb la reunió que vam tindre el dilluns entre els agents socials i el govern, perquè l'esperit de la reunió, com a mínim des del meu punt de vista, no era aquest. És a dir, l'esperit era fem tota la pedagogia, intentem entre tots i patronals les primeres, perquè les empreses són les que han de posar aquestes mesures sobre la taula, fem tota la pedagogia del món, i diguem a les empreses que han de fer teletreball sempre que puguin, però d'aquí a dir que això és obligatori i que fins i tot poden haver-hi sancions és el punt en el qual estem en desacord. Però que s'ha de fer el teletreball i sempre que es pugui s'ha de fer i que s'ha de prioritzar, com diu la resolució de fa uns dies, només faltaria, estem amb total acord amb aquesta resolució i per això nosaltres vam acceptar aquesta declaració del Consell de Relacions Laborals. Núria Gilgado, com des de l'UGT, vostès van entendre que signaven una cosa que obligava les empreses a fer teletreball sempre que es pogués? Nosaltres el que vam entendre és que hi ha una resolució del Departament de Salut del dia 15 d'octubre que diu que les empreses han de promoure les mesures organitzatives o tècniques necessàries per reduir al màxim la mobilitat de les persones treballadores i que han de prioritzar el teletreball. Detectem tant sindicats com patronals com la Generalitat que això no estava incidint en les empreses, que no s'estava retornant una altra vegada a fer teletreball i, per tant, enteníem que havíem de fer èmfasi en aquesta resolució, que havien de posar totes les mesures necessàries per reduir la mobilitat, perquè no oblidem que estem en una situació de crisi sanitària i de rebrot i que, per tant, s'han de posar mesures, i així ho ha dit el Departament de Salut, i, per tant, el que volíem fer al Consell de Relacions Laborals és incidir en això i fer que les empreses, que totes aquelles que puguin fer teletreball, ho fessin. Nosaltres, més enllà del debat estrictament jurídic de l'obligatorietat o no, insisteixo en que estem parlant d'una situació d'emergència sanitària, cal reduir la mobilitat,
abans, a l'anterior situació d'estat d'alarma, el 30% de la població treballadora va estar teletreballant i no entenem per què ara, que estem en una segona onada, aquelles empreses que poden fer teletreball no ho fan. Finalment, és una mesura que ha donat molta efectivitat en l'anterior estat d'alarma i que, per tant, ara s'ha de tornar a fer. Estem parlant de la seguretat i de la salut de les persones i, per tant, creiem que les empreses, més enllà de l'obligatorietat o no, de sancionar-les o no, han de fer aquest esforç doncs, per poder remediar aquesta situació de crisi sanitària. Perquè vostès els arriben als sindicats allò peticions o queixes d'alguns treballadors dient que voldríem fer teletreball, fem una feina que creiem que es pot fer amb teletreball i l'empresa en aquests moments no ho està facilitant com potser sí que ho va fer la primera onada? Sí, hem rebut moltes queixes i sobretot també molts dubtes arrel del que va passar ahir, però el que nosaltres ja vàrem detectar i vàrem denunciar al juny és que arrel de l'acabament de l'estat d'alarma moltes empreses van obligar els treballadors i les treballadores a retornar a la feina presencial quan encara estàvem en una situació de crisi sanitària i es pretenia donar una normalitat a una situació que no era normal. I nosaltres això ho vam denunciar perquè entenien que s'havien de prendre mesures, que era necessari doncs, continuar reduint la mobilitat, que era necessari que els centres de treball doncs, es poguessin mantenir les distàncies i, per tant, nosaltres creiem doncs, que les empreses van córrer molt a tornar a la feina presencial i que segurament si no s'hagués obligat a les persones a tornar a la presencialitat, doncs ara mateix no estarien tenint aquest debat. Senyor Ibarz? No, absolutament d'acord amb el que diu la Núria Delgado i nosaltres amb la mateixa línia que estava comentant anteriorment. Jo crec que tots estem d'acord i la patronal, la primera, i ens posem al capdavant, donem suport a les autoritats, donem suport als sindicats, donem suport a tothom en la línia de recomanar a les empreses, i això ho hem fet i continuem fent-ho, donem suport a aquestes mesures en el sentit de recomanar a les empreses que puguin fer la seva activitat via teletreball o via treball a distància. Quina és la resistència? Quina és la resistència de les empreses? Perquè és obvi que si no s'ha tornat a fer com s'estava fent, alguna resistència hi ha. Vostès què detecten, senyor Ibarz? No, simplement és que hi ha sectors que sí que poden fer-ho i hi ha sectors que no poden fer-ho. Per tant, simplement es tracta... O sigui, nosaltres l'únic que podem fer és fer una recomanació per tothom, perquè aquelles empreses que puguin, aquells sectors que puguin, ho facin. Però entendreu perfectament que hi ha molts sectors i moltes empreses que no poden fer treball a distància, que ho han de fer presencialment. Per tant, per això, la declaració del Consell de Relacions Laborals anava en aquesta línia. És a dir, aquelles empreses que puguin fer teletreball, prioritzem el teletreball. I aquelles empreses que no ho puguin, hem pactat unes pautes diferents per evitar els rebrots del Covid. Llavors, a partir d'aquí, simplement el que es tracta és continuar amb aquestes recomanacions. No hi ha cap tipus de resistència de cap empresa ni de cap sector, però qui pugui, que ho faci, qui no pugui, que no ho faci. I a partir d'aquí hem pactat una sèrie de pautes i estem en aquesta línia. De totes maneres, la Generalitat, al final, no ho sé, també estem amb la Sílvia Barroso i la Gemma Ubasart, el que va venir a dir és no tenim les competències per obligar. L'altra cosa és que si les tingués, tal com ho explicaven, potser si les tingués sí que s'obligaria. És a dir, és un tema realment només de competències, això? És un tema que té a veure amb que estem en una situació d'emergència sanitària i que s'han de posar totes les mesures necessàries per reduir la mobilitat i, per tant, per reduir els contagis. Jo crec que ho hem d'enquadrar tot amb això. Competències com a tal per obligar des del punt de vista laboral doncs segurament no en tenen, però competències per establir directrius en matèria de salut sí que n'hi ha i, per tant, jo insisteixo molt que més que el debat de l'obligatorietat o no, o de si és sancionable o no, és que estem parlant d'una mesura que les empreses poden aplicar. Evidentment, com deia el Javier, no totes les empreses poden fer teletreball, això és una evidència, però aquelles que podien, a més,
deia abans, durant la primera onada, el 30% de les persones treballadores van estar fent teletreball. Ara aquesta proporció s'ha de reduir de manera substancial. El que es pretén amb aquesta mesura és tornar una altra vegada que totes aquelles persones treballadores que poden fer la seva activitat mitjançant el teletreball la facin. Al final crec que s'ha demostrat durant aquests mesos que el teletreball ha sigut una eina imprescindible per conciliar les restriccions sanitàries amb l'activitat empresarial. De fet, ahir coneixíem justament les dades del tercer trimestre. A Espanya, un 10% dels treballadors han fet la feina des de casa. S'ha reduït 6 punts respecte al que va passar d'abril a juny, quan encara hi havia confinament, però és veritat que també s'està molt per sobre, no?, del 4,8, que és el que hi havia, que és el que hi va haver abans que ens passés la pandèmia. Javier Ibarz i Núria Gilgado, gràcies per ajudar-nos a entendre. L'altra cosa és comunicativament i políticament com es va fer tot això ahir, que no sé si també vostès devien ser els primers sorpresos, no?, de sentir el conseller, de sentir la rectificació, després una sobrerectificació, però en fi, això no sé, si sobre això volen fer algun comentari, senyor Ibarz. No, sobre el tema comunicatiu no. Sobre el tema que tu comentaves ara, Lídia, sí que és cert que anteriorment a la pandèmia el teletreball era absolutament residual amb el nostre país i a partir d'ara jo crec que sí que tindrem la possibilitat de millorar-ho, d'ampliar-ho i estem treballant perquè sempre que sigui possible, perquè té molts beneficis des de moltes perspectives que s'han posat a sobre la taula aquí, doncs intentarem que es faci conjuntament amb els sindicats, amb l'administració, perquè el de treball tingui més recorregut que el que tenia fins ara. No vull entrar en el tema de la negociació que vam tindre, perquè jo crec que queda molt clar amb el que s'ha explicat ara. Núria? Bueno, nosaltres el que demanem al govern des del sindicat és que posi fil a l'agulla, que doni directrius clares i que sobretot doncs, no doni més incertesa als treballadors i treballadores. I a les empreses els demanem doncs, que compleixin amb aquesta promoció del teletreball, amb la prioritat del teletreball i que ho facin sobretot respectant el dret de les persones treballadores i tampoc no convertint el teletreball en teleprecarietat, que això és una qüestió important, cal garantir els drets de les persones. Des de l'UGT, des de Foment, gràcies per acompanyar-nos, mirar d'aclarir aquest embolic que es va generar ahir al voltant de la qüestió del teletreball.